Bon dia, benvingudes i benvinguts al canal del Mas de les Garroferes. Fa un any que no pengem cap vídeo, el motiu no és un altre que este que tinc ací, però hem decidit reprendre ja l'activitat amb una eixida a buscar bolets. Enguany hem vingut per primera vegada amb l'empresa Persenda d'Atzeneta a una eixida micològica en la que ens acompanya un expert, perquè la idea no era buscar rovellons, que és el bolet que sempre busquem per aquestes terres i que nosaltres coneixem, sinó trobar noves varietats de bolets i tastar-les. Així que en este vídeo us ensenyarem quins bolets trobem i quines són les seues particularitats. La idea és conèixer espècies, ¿vale? No és anar a fer una cistella de rovellons. A part de que no sé si hi haurà per fer una cistella, ¿vale? Però bueno, quan anem així al monte, ell José vos ho dirà, si no us ha d'explicar a ell més o menys com heu d'agarrar els bolets. Més que res també, jo agarraré 2 bolses de basura, ¿vale? Teniu en compte també de cuidar el monte, qualsevol cosa ho tirem a la bolsa de basura o s'ho fiquem a la motxilla, ¿vale? I no ho tirem per ahí. El dilema d'arrencar o de tallar. Com avui anem a agarrar espècies que no coneixem, avui les arrenquem. Per lo siguiente, perquè a vegades hi ha espècies que baix tenen una volva i està enterrada en terra i depenent del color de la volva pot ser comestible o venenosa. Entonces, si és un rovelló i el coneixem no passaria res per tallar-lo, perquè tots sabem que és un rovelló, el talles i saps que baix no es queda res. Però hi ha espècies que si les talleu, baix se quedarà la volva, se quedarà algo que potser després no fa falta per identificar-ho. Entonces, les espècies que no coneixem les arrenquem. I com són espècies que no coneixem i no sabem si són comestibles i no podem anar a arrasar el bosc, agarreu un o dos exemplars de cada un. No si veu una mata de 40 i no sabeu el que és, agarres 40 i es fiquen a la cistella, perquè després hi ha que tirar a 38 que no serveixen per a res. Pots manejar perfectament. Són tots per ingestió. Les toxines dels bolets, les toxines dels bolets no passen per tocar ni per res. Amanita muscaria ahí? Amanita? Panterina. Panterina. Però ella no me'l menjaré, ¿vale? Ella no me'l menjaré. Vale. És molt viscós, és un sullos. Els boletos no serien tan viscosos i no tindrien anell. Este és comestible, dels sullos lúteus, és l'únic dels boletos, dels sullos que val la pena que replegueu. És relativament un bolet mitjanament comestible. Perquè els altres són estos que tenim així, que no són boletos. Però a veure, mira, este també és un lúteo. Veieu, no té anell, però si mires bé, ahí al peu sí que el té. El que passa és que ja se li ha soltat de dalt i el té al peu, això és l'anell. Que primer està apegat i després ja se queda al peu ahí arrugadet. Si n'agarrem un més vell, com este d'ací, per exemple, mira, estos tres són comestibles. Això són lúteus tampoc, mira, aquests dos. El que passa és que per menjar comestible s'hauria d'agarrar aquest tamany. Perquè quan arriba este tamany, a veure mira l'anell ha quedat ahí. No veiem l'anell, però sí que està pegat ahí al peu. Veu com està l'anell ahí? Això és l'anell. En este, el que n'hauria que fer ja és, perquè està ja molt desenvolupat, hi hauria que llevar els tubos. L'esponjeta, com si diguem, no? Llevaríem els tubos. Els tubos què són? Això són l'esponja la part de l'esponja, claro, això són tubets, veus que són tubets, que el que tu veus és la part de baix del tubet. I això no se menja? És que això a la boca, quan són molt desarrollats, és molt desagradable. Està ple està sempre d'aigua i tal. Entonces son estos sí, estos també, però quan són tan grans, si me'ls volem menjar, ja n'hauria que llevar-los les esponges que tenen. A què se pareix? Ella que la prova ella. Trenquem el peu. A què se pareix? Trenquem-lo. Trenca'l l'il. Trenca'l per baix. No, que la rompas. Trenca'l. No se pareix a una tiza quan trenqueu? En la mà. Que se trenque, crac. Estira. Clac. Ja, les proveu. La rússula, que provant-la no pique, és comestible.
I la que pica... Perquè no hi ha, així no hi ha espècies de rússules La que pica venenoses i tal. también, És pero tot comestible o no, depenent de que sigui agradable. Enséñamela. Què té al costat? El dimecres n'hi havia prou. Al costat té la fulla del ganivet. I dalt, I la proveu i veureu com eixen... un pinzell per a què? Para limpiarlo. Què dius, fill? On estem? Sí, això, sí. Pregunten quan tarden així els bolets. Vale. Depèn. Si estiguérem en el mes de... Imagineu que estem en agost. Durant tot l'estiu no ha plogut res. Plou en agost 100 litros. A partir d'entonces, els rovellons o pareguts tardarien uns 20 dies. Altra cosa és que els primordis que hi ha baix ha plogut a l'agost i ha plogut en més de 100 litros 30. I després està fins a mitjà setembre que no plou. Si plou a mitjà setembre, no és per si que passen ja les 3 setmanes, perquè els primordios ja han crescut de la ploguda anterior, con lo qual han adelantat temps. I és possible que millor en 12 o 15 dies puguem tindre ja bolets, però és perquè no han partit de zero. Perquè ells baix la terra ja estan desenvolupant-se els primordis. Veu la cortina? L'altre dia que em vas agarrar un. Veu que té com una telaranya que va del peu a... N'hi ha moltíssims, n'hi haurà centenars d'espècies de cortinaris. No n'hi ha cap que sigui comestible. Esta és vella i se va fent fosca i esta és comestible. I aquests dos són el mateix? Pota de Sí, perdiu. és el mateix. No ho pareix. El que passa és que no se fixeu mai en la forma. La forma de bolets no hi ha que mirar. Mira, això és una cosa que no us havia dit. La forma de bolets no la mireu mai, perquè els bolets, a mesura que es van desenvolupant, van fent. El bolet, al principi, acaba sent un primordio que és una coseta com un ou, tancar. Entonces, el que fa és, el peu se va allargant i l'ou se va obrint, con lo qual, quan són jovenetes, estan sempre molt tancaetes, però acaben després sempre obrint-se i fent-se moltes planes, inclús algunes se tiren cada món. Però és la mateixa espècie. Pota de perdiu. La pota de perdiu. És comestible, però té problemes de bolet, que quan el guisa se fa molt fosc, quasi violeta fosc. Un xampinyó. Però la gran diferència dels xampinyons és que tenen les làmines totes de color rosa o marrons. I és veritat que se va fent fosc? Sí, Des o que el sigui, culls? comença a ser molt roseta. Els xampinyons de casa passa igual. Si el deixeu una setmana al xampinyó, què passa? Que les làmines se van fent fosques, i quan ja se fan quasi negres, entonces són quasi indigestos els xampinyons. Però comença sempre sent làmines roses. Este no tindria volva, tindria un anell, i les làmines no serien blanques, con lo qual això una manita no és. Esta és una pateta de perdiu, no? No, mireu-lo. És el mateix que Este sí que... No. Ah, no? És el xampinyó. Mireu quan el trenquem. Rosa. Sí. Veus? Això és un agaricus, és un xampinyó. Veu que té anell? Veu l'anell ahí? Sí. Però volva no té. No és com la manita. Si així haguera una volva, tinguera un anell i les làmines blanques, seria una manita. també xampinyó, Però ara Héctor. Aquest és el mateix? el mateix. Xampinyó. Que no és una manita. Però l'anell on el té? Mira'l, perquè l'anell... l'anell s'ha Expliquem ara les llànegues. Havien dit, repetís moltes vegades el mateix perquè s'aneu quedant. Amanites, volva, anell i làmines He blanques. pensat que era una manita. No. Quan l'he collit. Té volva? Sí? A on la té la volva? No, clar, no té volva. No té. Té anell? No. No. Les làmines sí són blanques. Sí. Però si mireu bé les amanites, tenen les làmines molt apretades Sí, i tots els higròforos les tenen molt separades. sí. No veu que estan molt separades les làmines comparades en eixa manita que les té molt espesses? N'hi ha molts que solen ser viscosos, L'he tocat i m'ha semblat però no tots. a pegar l'oset, però... Sí, per veure si un bolet és viscós o no, Sí? moltes vegades, ara se veu perquè està humit i és molt viscós, però quan fa temps que fa vent,
se solen secar una miqueta per dalt. Entonces, es toques en la mà i no apareixen viscosos. Però quan tu te l'agarres i te l'arribes al labi, en la mateixa humitat del labi, veuràs que se te pegue. Entonces, És viscós. perquè si no estaria sec. Això és Una llenega blanca. Una llenega blanca. És de Xina, no està sense esclatar, no? És de Xina. Això el portes tu a la mà. És una boleta? Sí, són lobovistes. Això és com del grup dels pets de llop, que són els licoperdon. És com una pereta, com una bombilla pues igual. A veure si encontrem algun ahí. Tenen un peuet ahí menudet i dalt són tancats. Mira, esta és una altra. Sí, esta seria comestible, veus? se pot menjar. Esta és una altra. esta és una altra. Espècie. Mireu les rames, que són diferents. Són molt més llargues. Mare de Déu. I n'hi ha una que és tòxica, que això és fàcil de diferenciar, que se diu Ramaria formosa, que té la base blanqueta, el peu taronja i les puntetes groguetes. Però només la puntinya d'Aidal de grogueta. Pareix una esponja de Això és mar. tòxica. Sí. Una pota de perdiu que ha crescut un altre fong. Obesa? Un altre fong. No, que ha crescut un altre fong damunt d'ella. Però no deixa de ser la pota de perdiu. Que li ha crescut. Que Vosaltres curiós. us heu fixat que hi ha rovellons, l'haureu vist algun camí si ha anat al rovelló, que per la part de baix no tenen làmines i són blancs, no s'heu fixat mai? Potser sí, que estan com si estaren pintats. Sí, que per baix les làmines han desaparegut. Sí. Això és perquè hi ha un fong que creix damunt de les làmines. Quan tu te menges això i és comestible. Sí. Ahí n'hi ha dos setes. Està el Lactabios Deliciosos, que és el rovelló, i baix n'hi ha un altre que se diu Hypomyces lateritia, que creix damunt de les làmines, com este ha fet, veus? Ha crescut un fong damunt de les làmines, però aquell creix damunt les làmines, se menja les làmines i se queda pegat ahí. Quan te menges el rovelló, te menges dos setes, però és que una és comestible i l'altra també. Mira, Jaume, mira! Mira que gros! Mira que gros! El pare del rovelló! Sí, ise. Mira si és gran, això és un rovelló. Separa primer la pinocha. Espera. Redolix. Xulos. Negres. La mare del rovelló, sí. Mira, un rovelló al mig. Això és el Hypomyces lateritia creixent damunt de Lactabios Deliciosos, que és el rovelló. Tot això, tot ho ha fet un porc senglar. Mare de Déu. Com es deuen? Un o més d'un. Perquè està exagerat. Tot regirat. Buah.
boletus edulis, un cep. Ostres, que bonic. Això és menudet, eh? Quin tronc més gros té. Hola, quina pinta. Uau. Veus? Ara limpiarem ahí. Lo que pasa es que s'ha de soltar el sombrero perquè l'han fet. Pues ja t'he patat el menudet. De color. Hi ha bolecos que es fan rojos, es fan blaus, es fan grisos, però quan són els edulis que són, la carn és sempre blanca. I estan sempre ple d'un reticulat. Veus que té un reticulat així a la part de dalt? Tope com una reixeta, això és típic també del cep. I ara el roure que està als Pirineus, per baix de la fulla peludeta. Sí? I està a prop d'eixe. Pel qual n'hi ha ceps? És que és terreno àcid i si no saps roure, el terreno no és àcid. Risotto amb els bolets recollits al Penyagolosa. Allà que van els bolets. Menegues, rovellón, potes de perdiu, tot així. M'he guardat el cep per a posar-lo damunt com a element decoratiu. Totes coses que tinc el xiquet al braç. Però no me queda més remei que fer risotto amb una mà, perquè estic així bronzant el xiquet. Al risotto se li afig vi blanc, però jo com estic donant lactància materna no posaré vi blanc i posaré directament l'arròs. L'arròs i després el caldo de verdures. A poc a poc. Jo he trobat este arròs de risotto a consum i faré el risotto amb este arròs, però amb una varietat bomba crec que també serviria. No ho sé, ahí tinc el caldo que s'està calfant i ara consisteix en posar l'arròs i anar tirant caldo a poc i paciència. I al final el formatge. Ja us ensenyaré el resultat final. Com heu vist, la nostra eixida ha sigut prou profitosa. Hem trobat fins i tot un cep, un boletus edulis, que era el rei de l'eixida d'avui. I esperem que us hagi agradat molt el vídeo i que aprofiteu la tardor per anar a buscar bolets. Això sí, sempre amb assessorament, perquè no tots els bolets que semblen comestibles ho són. Adeu!